Bueno, típic gant, però sempre passa igual. Estava picant, en seguida un latiguillo del martell i ha començat a bufar. Però jo no estic preparat per tot, però per quasi tot, sí. Ha començat a bufar per ahir, perquè clar, es podrís la goma i només es rovella la malla, en seguida, clar, és qüestió de... En seguida, puf! Anem a solucionar-ho ràpid. Estos són en palmes que no necessiten premsar. Esta és la funda, s'enrosca sobre i va al revés i este cono va així. Conforme vas apretant, el cono va unflant pa que fora i es queda de puta mare. Anem a reparar-ho. Això, si ho portes a la màquina, no fa falta ni anar-te'n a ningun puesto, però com només necessites una cosa, radial, no necessites res més. Tallar. Talles, t'assegures que la malla no estiga rovellada, això és molt important, ni que la goma estiga podrida. Llavors, ara agarres la funda. La funda s'enrosca invertida. Sempre costa perquè, clar, això no està fet. Això aguanta pressió, eh? Encara que parega que no, jo tots els que he reparat no se n'ha trencat ningú. L'única puta que no n'hi ha de totes les mesures. Estes mesures de rosca, el que millor li van és a JCB, perquè estes són de JCB. Ara hi. Bueno, no vos he ensenyat. Està hasta el fondo. Ell té un tope, tu enrosques i ja fa tope. Una volta fa tope, ja ho tens. Ara, simplement agarres dos claus i li la claves hasta el fondo. Ella va obrint, va obrint, va obrint, i una volta que té tota la rosca dins, xapó. Ara em faria falta un tornillet de banc, però... Ser pobre és molt ruïna. Però bueno, avantatges. Que no he tingut que anar, no he tingut que fer cola, no he tingut que esperar a ningú. Aprofitaré el latiguillo. I en 10 minuts estic a la volta picant. Quan ja està a punt d'entrar, ja costa. Ja costa perquè ell està fent força. Ahir la malla està apretant-la de calent. Veus? A treballar!